El conseller de Justícia lusonenc Carles Mundó ha comunicat aquest dilluns que la Conselleria de Justícia expedirà a partir del mes de setembre documents de nul·litat dels judicis polítics durant el franquisme a Catalunya. Després d'aprovar-se la llei jurídica de víctimes del franquisme i de publicar-se els més de 66.000 noms afectats, ara els propis implicats o les seves famílies podran demanar un document que donarà fe de l'anul·lació d'aquestes sentències i processos judicials. Els tràmits es podran fer presencialment a les oficines d'atenció ciutadana de la Generalitat, al telèfon d'informació 012 o un formulari a la web del Departament de Justícia. El Govern de Catalunya fa constar que la llei 11/2017 de reparació de les víctimes del franquisme ha estat anul·lat aquell procediment, que aquest procediment s'ha fet constar en la relació que va publicar el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya i, per tant, el que fem amb aquest document individualitzat és fer constar el que deia la llei i el que consta en el llistat publicat al Diari Oficial perquè cadascú, de manera individualitzada, pugui tenir aquest reconeixement de l'anul·lació d'un procés fet sense cap garantia i fet al marge de la legalitat vigent en aquell moment, que era l'Estatut de l'any 1932. La llei va demanar a l'Arxiu Nacional de Catalunya fer pública una llista de persones a les quals se'ls va instruir procediments judicials militars. L'arxiu va publicar al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya el passat 11 de juliol tots els noms, número de procés judicial, dates i pena imposada. Ara els més de 66.000 afectats que surten al llistat i els seus familiars poden sol·licitar l'acreditació després de la llei aprovada al Parlament.